Fa uns mesos vaig tenir l'oportunitat de llegir un dels darrers llibres, bueno, en aquell moment era el darrer llibre que tenia el Toni Brensanz, que és aquest, titulat Com vas perdre el braç del Chomsky, que podíem definir com un assaig novel·lat. Confesso que mai abans havia sentit a parlar de l'Eudald Chomsky, el qual resulta que va ser un pianista de Chicago, que va formar part de les Brigades Internacionals i que va venir a lluitar amb els republicans a la Guerra Civil i concretament a la Batalla de l'Ebre, on va perdre el braç. En el llibre citat, Brensanz parla no només del seu pas per Catalunya, que el va marcar profundament, sinó també dels seus orígens i de la seva trajectòria vital prou complicada i complexa d'un artista bohemi, guru i tarambana a l'hora que entranyava. Un tomb per la Guerra Civil i el front de l'Ebre, pel Chicago de la segona meitat del segle XX, per la música i l'art, per l'amistat i la companyonia, pels ideals i les realitats, un tomb per la vida d'Eddie Balchowski, que com tots els treballs del Toni Brensanz està escrit en un llenguatge planer i on es nota una gran tasca d'investigació darrere de l'obra. Sigui com sigui, després de la lectura d'aquest llibre vaig pensar que estaria molt bé i fora encertat que el seu autor fos avui aquí impartint una conferència emmarcada dins el programa de Memòria Democràtica de Tarragona. Vàrem creure oportú que un periodista d'investigació com el Toni Brensanz digués la seva. Així és que sense més preàmbuls anem a donar-li la paraula, no sense abans fer una mica de presentació de la seva trajectòria professional. El Toni Brensanz és periodista, escriptor i guionista freelance, col·laborador de mitjans i productores diverses. Ha publicat diversos llibres, entre els quals en destaquen La recerca històrica, L'omnibus de la mort, de l'any 2008, el recull de relats El falsari, del 2010, la novel·la L'estiu de l'amor, del 2013, i dos altres llibres de periodisme narratiu, El nazi de Siurana, del 2016, i Com vas perdre el braç, Balchowski, del 2022. Aquest passat mes de gener va presentar el seu darrer llibre, La gran explosió, conjuntament amb Rafa Marracé. I això em sembla que és notícia d'ahir, va ser nomenat col·legiat d'honor del Col·legi de Periodistes de Catalunya en reconeixement a la seva trajectòria professional. Sense més, doncs, quan vulguis. Bé, gràcies, Colla, per haver pensat en mi, gràcies a tots que sou aquí per haver vingut, veig cares conegudes, a les que m'alegro de veure. I bé, primer una bona notícia, m'han fet col·legiat d'honor i no tinc cap malaltia, la qual cosa celebro amb entusiasme, o no ho sé, no m'ho han comunicat encara. Bé, podria haver fet, diguéssim, una presentació del llibre a l'ús, d'aquest llibre, però no la faré. Entenc que el programa i el marc en el que estem requereix una altra cosa. Si volen es poden comprar el llibre i el poden llegir, jo estaré encantat de la vida, òbviament, però intentaré aprofitar la vida de Balchowski i la recerca que he fet per intentar, a través de la seva vida, que en parlem també, anar una mica cap a algunes reflexions o m'atreviré a endinsar en alguns terrenys, diguéssim, que tenen a veure amb això que en diem la memòria històrica o la història, tot i que jo no sóc historiador, jo no sóc ni periodista, jo no vaig acabar la carrera, d'aquí que em parlo del col·legiat d'honor tingui com a més gràcia, no? Perquè sóc un col·legiat d'honor sense cap títol, o si no, jo no vaig acabar res, no sé, sóc periodista i no vaig acabar, me poso en terrenys d'història, sóc un intrus i sempre arrossego aquest punt de síndrome de la impostura que ve amb mi i que intento capejar el millor que puc. Escolteu, començo. Aquest senyor d'aquí darrere, que veieu, és Eddie Balchowski, així era el 1989, mesos abans de la seva mort a Chicago. M'agrada posar aquesta foto que li va fer el fill d'un amic seu, també brigadista, el seu gran amic, amb els que van vindre a la Guerra Civil, aquest és el fill. No costa veure gaire, veient aquesta foto, de veure que el tipus era un personatge, era un personatge. Quan et mires bé la foto de prop, es traeix la de la portada del llibre, doncs clarament que és un senyor que té una banda del perfil amb una mirada lluminosa i té una altra part del perfil amb una mirada trista. Eddie Balchowski era el personatge més lluminós del món, gurú, preocupat per l'orientalisme des dels anys 30 del segle XX, i al mateix moment un tipus amb una part molt fosca, no només de tarambana,
Eddie Barchowski va ser yonqui gran part de la seva vida, en part com a conseqüència del seu pas per la Guerra Civil i el dolor que li feia el braç dret que li van haver d'amputar. Era un personatge en què quan es va morir va haver gent que va dir «Se'ns ha mort la sala de festa». Sortir amb ell podia ser la cosa més divertida i esbojarrada de món. Així era el 1989 i així era el 1938, quan amb 21 anys va vindre com a voluntari de les Brigades Internacionals, que com sabeu, moviment internacionalista, de voluntaris que van vindre a la Guerra Civil Espanyola en lluita contra el feixisme, convençuts que el cop d'estat militar que s'havia produït a Espanya era l'inici d'alguna cosa més grossa i que la gran amenaça europea i planetària era el feixisme que s'estava enfortint a Europa i evidentment tenien raó, ho van veure, ho veien clarament, i després als Estats Units algú va dir que aquests que el problema dels brigadistes internacionals era que havien sigut antifeixistes prematurs. Bé, com ja sabeu, d'aquest senyor jo n'he fet un llibre que es titula Com vaig perdre el braç Barchowski, atrapat per una història de la qual em vaig tenir una primera notícia el 2018 mentre entrevistava un historiador que es diu Carles Herbàs, que és un expert en sanitat durant la batalla de l'Ebre. Carles Herbàs em parla que es conserven, es conserven, les fitxes de tots els pacients que van ser operats en un tren en el túnel de Pradell-l'Argentera, que és aquest túnel als que aneu en tren cap a Saragossa, aquell túnel molt llarg de 4 quilòmetres, que ja ha passat Reus, diguéssim, abans d'arribar a Móra Nova, insisteixo, entre l'Argentera i Pradell. Allí hi havia, durant la batalla de l'Ebre, un tren hospital, i en part hi havia, que en part era un vagó quiròfan. I el Carles Herbàs, parlant de sanitat durant la batalla de l'Ebre, a mi m'agrada de la història més que la gran història, m'agrada la petita història, només que la història militar m'interessa la història de la rereguarda, la història dels metges, la història de les infermeres, la història dels nens, la història dels vells, què passa amb els vells durant la Guerra Civil. A vegades ho penso, no? Se'n parlem molt poc, quan bombardeixen Tarragona, la gent que tenia vells a casa, què em feia? Hòstia, hi havia els refugis, però si tu tenies el vell que no es podia moure, que el tenies al llit. És a dir, hi ha una sèrie de coses d'aquestes de vida quotidiana, de la guerra, que sovint hi posem poc al foco i que a mi em sembla molt interessant. Bé, doncs parlar amb Carles Herbàs, què passava quan a un ferit el ferien a la batalla de l'Ebre, què passava amb ell, què se'n feia. Ell em va anomenar aquest vagó quiròfan i em va dir una cosa que em va deixar com a flipat, que era que es conservaven totes les fitxes mèdiques de la gent que havia operat en aquest tren hospital. Si a mi, que sóc xafarder, em sembla curiós que hi hagi fitxes mèdiques d'avui dia, la idea de que hi hagués les fitxes mèdiques de tots els operats em semblava fabulós. I a partir d'aquí, bé, m'interessa la història d'Eddie Barchowski, que és aquesta fitxa que veieu aquí darrere, entre d'altres coses perquè Carles Herbàs em diu ja des del primer moment que ell sempre l'havia deixat com a molt impactat, que sabia que entre les persones operades hi havia un brigadista nord-americà que era pianista i estaven molt preocupats per si li havien de tallar el braç dret. És a dir, la història d'un pianista a qui l'estan operant de Chicago, que l'estan operant a l'altra punta del món dins d'un tren, i a qui li poden amputar el braç, d'entrada a mi em va semblar una història, com a mínim que intuïa que fos el que fos, havia de ser impactant. És a dir, un pianista que se'n torna a casa amb un braç sol, o que se'n pot haver tornat a casa amb un braç sol, em sembla una cosa d'aquestes de dir, hòstia, aquest home què fa, no? És a dir, podria haver sigut, jo què sé, fuster, també què passa amb un fuster, que torna amb un braç sol, ho sé, o podria haver sigut qualsevol ofici. Però la idea d'un pianista que perd un braç i se'n torna a casa amb un braç sol em deixa com a impactat. I d'entrada la curiositat aquesta de remenar fitxes mèdiques de soldats
de l'any 38. Mireu, la fitxa és molt senzilla, eh? Eduardo Belchowski, Brigada 58, Batallón IV, soldado herido el 7 de septiembre del 38 a las 10 horas en el sector del Ebro. Diagnóstico, herida de bala, antebrazo derecho, CG, que vol dir cangrena gaseosa, intervención, desbridamiento muy amplio, resección partes necrosadas, cura plana, cédula de Kramer, vigilar cangrena gaseosa, doctor Camp, señor Badía, anestesia general, éter, señor Ortega. Hòstia, a mi aquestes coses em deixen com a impactat, no? És a dir, poder seguir què li fan a un soldat de l'any 38. Moltes vegades, quan pensem en la Guerra Civil i pensem en el bàndol republicà, sobretot, pensem que allò és campixa, que tot va l'ample, que no hi ha, que l'exèrcit republicà era un exèrcit pèssimament organitzat, que l'exèrcit republicà era allò, la panda de Pancho Villa. I és veritat que l'exèrcit franquista, en segons quines coses, estava molt millor organitzat. Però en qüestions sanitàries, l'exèrcit republicà estava molt ben organitzat i aquesta fitxa és una demostració, en certa mesura, de que, cuidado, que les coses es feien millor del que a vegades ens hem pensat. Tot i que també és veritat que els tres noms que us he anomenat, doctor Camp, senyor Badia, senyor Ortega, l'únic aquí era metge titulat, era el doctor Camps, que tenia 26 anys, havia acabat la carrera feia un any, imagineu-vos un xaval de 26 anys, que està amb un trenquiròfan, a qui li van arribar ferits de tota consideració, entre els quals molts es moren, i que està comandant un equip dalt d'un vagó quiròfan, en el qual, insisteixo, tenen més mitjans dels que ens podíem imaginar. Hi ha l'inventari, acabes trobant l'inventari de tot l'aparell quirúrgic que tenien dalt del vagó quiròfan i acaba sent realment molt interessant perquè tenien molt més material del que ens podíem imaginar i el vagó quiròfan estava molt ben dotat perquè era l'època. Bé, aquest paper, i ara és quan obre una mica el pla, no? Aquest paper és en certa mesura és un miracle que hagi sobreviscut. Aquest miracle, aquest paper, el més lògic és que hagués acabat cremat, hagués acabat desaparegut, hagués acabat destruït. Però aquest paper ens arriba per una història personal que en certa mesura explica com a vegades els fets de que ens arribin els papers formen part de decisions personals de gent que en un determinat moment entén la importància que té conservar determinada documentació. Aquest paper el conserva amagat tota la vida a casa seva un doctor que es deia Rafael Pulido Cuchí, que era un metge valencià, que entén que és el cap, diguéssim, no d'aquesta operació, sinó de tot el vagó quiròfan, i ell entén que aquests papers els ha de guardar perquè tenen valor històric i fins i tot per història de la medicina, però també per una altra cosa, que és que ell entén que si aquests papers cauen en mans dels franquistes, el doctor Camps, el senyor Badia, el senyor Ortega i totes les persones que hi ha en aquelles fitxes tindran un problema. Però en comptes de dir el cremo, els cremo i així desapareixerà, ell entén que no, que té valor i els ha de guardar. Els guarda amagats tota la vida i quan es more ningú ho sap. Fins que la seva filla, el 2010, quan el senyor Pulido es mor, troba al fons d'un calaix tota aquesta documentació que acaba al Col·legi de Metges. És un cas únic? No és cap cas únic. Podem seguir la fitxa de Belchowski a través d'aquesta altra fitxa que està a l'Hospital Militar de Barcelona, que és l'Hospital Militar de Vallcarca, que és on fa cap Belchowski quan l'evacuen del tren Hospital de Predell. Això està a l'Arxiu Militar d'Àvila en aquests moments. Per tant, quan Belchowski el prenen del tren Hospital i diuen vigilar la gangrena gaseosa, cuidado que aquest senyor igual li hem de tallar el braç que se li està gangrenant, fa cap a l'Hospital Militar de Vallcarca, i a l'Hospital Militar de Vallcarca, un altre doctor, un senyor que es diu Luis Quemada i és de Valladolid, fa aquesta fitxa que ens permet saber que aproximadament sobre el dia 10 de setembre del 38 ahir Belchowski definitivament li han de tallar el braç perquè està molt malament.
Què passa amb aquesta fitxa? Doncs que el cas del doctor Luis Quemada és exactament el mateix. És un doctor que quan està a Barcelona, que quan les tropes franquistes estan a Barcelona, entrant a Barcelona a final de gener del 39, ell decideix que aquests papers no poden caure en mans de l'enemic, perquè si cauen en mans dels franquistes tindrem un problema. I per tant ell decideix que aquests papers, ell se'n va cap a l'exili amb determinats malalts i fa una cosa que és rocambolesca. Ell té la seva mare a Barcelona, ells són d'una bona família de Valladolid, ell té un germà a Valladolid que està al bàndol franquista, però tots són prou civilitzats com per entendre que aquests papers s'han de salvar. I com que la mare està a Valladolid, ell contacta amb el seu germà franquista de Valladolid i li diu: Pepe, vente a buscar a mamà, agafen una ambulància des de Valladolid a Barcelona, carreguen a la vella, ell se'n va, o sigui, el doctor ha marxat, carreguen a la vella dalt de l'ambulància i amb la vella col·loquen tota la carpetassa de papers amb 651 fitxes com aquesta. Aquestes fitxes, quan arriben a Valladolid, el germà les amaga a una quinta, és a dir, a un mas que tenen a la carretera de Salamanca, i així han arribat els nostres dies, fins que fa cosa d'un parell d'anys estan a l'arxiu de Valladolid. Per tant, per què intento explicar-vos tot això més enllà i me'n vaig de la vida de l'Alchowski? No? Intento explicar diverses coses que a mi em semblen interessants. Una, això que us deia, no? Els serveis sanitaris a la Batalla de l'Ebre estan més ben organitzats del que ens podem imaginar. És a dir, hi havia tota una evacuació sanitària ben planificada, hi havia, tenien en el fons més mitjans i estan experimentant determinats avanços mèdics que seran molt importants a partir d'aquell moment. És allò de la cura plana del doctor Trueta, no sé si ho coneixeu, la cura plana del doctor Trueta, fins a aquest moment hi ha una cosa que a nosaltres ens sobta molt avui dia, però que és que quan tu tenies una ferida, en principi es considerava que si t'hi tocava l'aire era bo. Una cosa tan elemental com tapem la ferida perquè no s'infecti, això és bo, té 4 dies, ve de la Guerra Civil. Per primera vegada fins a la guerra es pensaven que les transfusions de sang sempre havien de ser de tu a tu, de persona a persona. No s'emmagatzemava sang. Per primera vegada a la Guerra Civil s'emmagatzema sang i a la Batalla de l'Ebre poden fer transfusions una mica a gran escala. Per tant, diguéssim, ens parla d'uns serveis sanitaris més ben organitzats en un moment en què imaginem-nos que això és important per entendre. A mi m'agrada molt explicar-ho perquè sovint ho perdem de vista. Les batalles més difícils, normal, unes de les batalles més difícils en qualsevol guerra són les batalles en les que hi ha un riu pel mig. Per una raó molt elemental, això ho entendrem perfectament. Si tu tens un riu a l'exèrcit, bueno, l'ofensiva republicana de l'Ebre sabeu que consisteix en que l'exèrcit de la república decideix que creua el riu la nit del 25 de juliol de l'any 38, creua del marge, perquè sempre heu de comptar, de Móra la Nova cap a Móra d'Ebre, del marge esquerre cap al dret, ¿vale? Del marge esquerre cap al dret, de la zona del Priorat cap a la zona de la Terra Alta. Això què implica? Creuar un riu és difícil, evidentment, però el que és difícil és avançar quan tens un riu a l'esquena, per una raó molt elemental. Un soldat al que tu envies al front i no ets capaç de fer-li arribar pa, ni de fer-li arribar munició, ni de fer-li arribar el que necessita per sobreviure, no serveix per res. Si tu tens un riu pel mig, el que és difícil és realment això, fer-li arribar els proveïments, perquè els camions, les bales, tot això de creuar en riu. I més quan tens un exèrcit com el franquista amb una aviació superior que t'està contínuament bombardejant el riu perquè tu no puguis fer aquestes operacions. Això que serveix pels proveïments també serveix per les evacuacions dels ferits. Quan a tu et fereixen al marge dret del riu Ebre, algú t'ha de curar, t'ha de fer una primera cura, tant de carregar dalt d'una barca o passar amb una camilla per un pontó mentre hi sigui i no et bombardegin, passar a l'altra banda, fer una primera cura en un hospital més d'emergència i després tirar cap a la rereguarda en hospitals on et podran fer intervencions més complicades com era el cas de Divalchowski. Per tant, ens parla d'una, o sigui, la logística de la Batalla de l'Ebre des d'un punt de vista d'enginyeria i d'organització en el bàndol republicà és realment acollonant.
collonant. Després parlarem de la cara B, que també en parlarem. Però des d'un punt de vista d'organització militar és aventuradíssima, arriscadíssima, perillosíssima, una última carta que tens a la, un últim as que tens a la mànega i te'l treus, però diguéssim, hòstia, realment impactant. Però a mi m'agrada parlar d'aquests papers per una cosa que és aquesta idea de que jo crec que ha acompanyat a la recerca sobre la Guerra Civil durant molts anys, que és aquesta idea del mite de que no hi ha papers. Que hi ha molts papers que no existeixen, que no els trobaràs mai. No, tu, a mi m'haguessin jurat quan vaig començar que trobaria les fitxes mèdiques i que podria seguir l'historial mèdic de Dibalchowski, sabent que li posen èter i que li posen morfina i què li passa després a l'Hospital de Mallorca i que li posen una fèrula de Kramer i què està passant, i seguir fins a l'hospital, un hospital militar a Vic, on està ingressat, i saber que està ingressat allí, i no m'ho crec. És a dir, el lògic, entre cometes, ha sigut pensar que aquest tipus de papers no hi eren. I això, diguéssim, ha passat a tots els nivells. És a dir, quan parles de la Guerra Civil, és a dir, el que us vull dir és aquesta idea de no, estàs investigant tal cosa de la Guerra Civil, home, no, d'això no trobaràs papers, a mi amb això se m'ha acabat de curar. Aquest mal vici de pensar que no trobaràs, i estic absolutament convençut que hi continuen havent moltes golfes plenes amb papers que quan els veiem ens quedem morts. Perquè en el fons, quan pensem en la Guerra Civil, continuem pensant en un món, en certa mesura, que això de l'Espanya fosca i l'Espanya de l'hambre, i és veritat que hi havia molta gent analfabeta i que hi havia molta gent que no sabia escriure i no sabia llegir, però en el fons és una guerra moderna. És una guerra moderna en tots els sentits. I això vol dir que també hi ha molta documentació que es genera perquè els exèrcits estaven millor organitzats del que a vegades ens podem pensar. I a banda, assumint això, l'obsessió documental franquista, que estaven malalts de documentar i recollir papers, ni que a vegades no sabien ni per què els recollien. I amb la qual cosa t'acabes trobant amb sorpreses a l'arxiu de Salamanca que dius, pare de Déu, però això què fot aquí? Vale? És a dir, per tant, aquesta idea de continua havent-hi molta feina a fer en tots els sentits sobre la Guerra Civil, n'estic absolutament convençut, i que hi ha troballes francament fabuloses. És a dir, al final hi ha papers d'aquests de Luis Quemada, diguéssim, que buscant-los soc jo qui li acaba dient al doctor Carles Herbàs, que és el tio que més controla això, que hi ha aquests papers a Ávila, hòstia, però no ho sabia, han arribat fa poc. Vale? És a dir, que hi ha moviment en aquest sentit. Permeteu-me que una reflexió, no? És a dir, jo la primera vegada que vaig pensar això va ser quan feia una recerca que l'ha anomenat La Colla, la primera recerca periodística o barra històrica amb la que em veig embolicat, que és quan faig l'Òmnibus de la Mort, que és una recerca que vaig fer sobre repressió a la rereguarda republicana a l'estiu del 36. Bàsicament, jo només sabia que a Falset, al meu poble, l'estiu del 36 havia arribat un autobús amb gent armada que els deien els de la Calavera, que ells feien dir la Brigada de la Muerte, que maten 29 persones en una nit. Jo intento, només sé això, i que surt al cap de la Brigada de la Muerte al balcó a justificar els assassinats, un senyor que es deia Fresquet, seria rebent. I a partir d'aquí inicio una recerca intentant-me preguntar a aquesta gent de l'autobús qui eren, d'on havien sortit, a què obeïa aquella violència i com havia funcionat. I d'això, és a dir, d'una gent que va amb autobús matant gent pels pobles, 29 a Falset, 27 a Gandesa, uns 80 a Caspe, etc., n'acabo trobant papers. Hi ha papers d'això, que jo no ho hagués somiat mai, no? És a dir, hi ha papers que això sí, estan a l'arxiu d'Amsterdam, és a dir, has de remenar coses d'aquestes que dius, hosti, com ha fet cap això aquí, no? Per tant, aquesta idea de que per abordar la història, aquesta idea de dir, no, és que ho hem de fer sempre des dels testimonis i des de la memòria, sí, des dels testimonis i la memòria, però sobretot, i continua havent molta documentació que consultar, que quan la mires il·lumina determinades coses. En el cas de l'Òmnibus de la Mort, jo em trobo parlant a la CNT mateixa de les fechorías que comete la Brigada de la Muerte en un pleno de regionales a Madrid.
És a dir, els mandataris de la CNT estan parlant ells mateixos del que estava passant l'estiu del 36, escandalitzats del que està passant. Qual cosa, això, des d'una visió excessivament propagandista per banda i banda, sovint acabes tenint la sensació que això era impossible i que tots els anarquistes estaven aplaudint els assassinats que es produïen l'estiu del 36. Continuo. Mireu, aquest senyor, ara us explicaré qui és. Aquest senyor em servirà per fer una segona reflexió, sobre què m'agradaria això, és a dir, relacionada amb Eddie Walchowski. Mireu, Eddie Walchowski, que no és aquest, era un, a la guerra, a la batalla de l'Ebre, sobretot, era el que els americans i els britànics en diuen un runner and scout. Per tant, és un corredor i un scout, és allò com un mosso. Vale? Els runners and scouts què feien? Els runners eren els que hagueu vist la pel·lícula 1917 de la Primera Guerra Mundial, és allò, agafa aquest paper, fot-te'l allí i dona-li aquest ordre. Això era una figura, diguéssim, que venia molt de les guerres antigues, quan no hi havia les línies de transmissions, etc. A la Guerra Civil encara hi ha enllaços, enlaces, runners, etc. I a scouts era una mica allò a disposició del comandant, el que convingui. Eddie Walchowski, per exemple, fa coses de l'estil de... Avança't, ves a observar on està l'enemic, que sembla de Gila, on està l'enemic, que se ponga, no? Ves, avança't, mira on està l'enemic, dibuixa, i si tu veus i fes un dibuix de l'estil de hi ha un marge, hi ha un pi molt gran, i al costat hi ha un camp de avellaners, allí hi ha un niu d'ametralladores. Després tornes. I ells feien això, és a dir, havia els scouts, entre les feines que feia Eddie Walchowski, que era aquesta. I un dia abans de la batalla de l'Ebre, instal·lats al Priorat, els americans entre Marsella i la Torre de Fontaubella, bueno, els americans i els de parla anglesa. Els anglesos estan allí, els canadencs estan per allí, etc. Eddie Walchowski, el seu comandament, li diu: vull que caminis fins que trobis una vall a prop del campament. Estem parlant dels mesos previs a aquesta ofensiva de l'Ebre, que parlem del juliol, eh? Podem estar parlant del mes de juny, no ho sabem exactament, maig, juny, juliol. Vull que caminis fins que trobis una vall a prop del campament. I Eddie Walchowski camina, troba una vall, torna al campament i li diu al Ben Davis, ja tinc el seu cap, li diu, ja tinc la vall que demanes. A l'endemà, a primera hora, els soldats van en aquesta vall, i Eddie Walchowski diu textual, vam arribar a l'extrem de la vall i ens van ordenar que forméssim en grups de 10 homes. I una vegada allà, en silenci, vam fer pràctiques com si travesséssim el llit sec del riu, sense aigua. És a dir, imagineu-vos una riera seca, un barranc sec, centenars de soldats, en els que arriben allí, i ara els diu, vinga, heu de creuar aquest riu. El riu no hi és, no hi ha aigua, hi ha sargantanes i pedres seques. I ells fan veure que creuen el riu, fan veure que remen, fan veure que naden, i a l'arribar a l'altra banda del barranc sec, corren a batre l'enemic invisible, imaginari. Eddie Walchowski continua, cada matí Ben Davis se m'acostava i m'ordenava que busqués un altre vall, o sigui que cada vegada havia d'anar més i més lluny. Al cap de 3 setmanes recorria entre 15 i 20 quilòmetres per trobar una vall que encara no haguéssim travessat. És a dir, el que ens està explicant Eddie Walchowski és que els soldats republicans que van haver de creuar un riu capdalós i ample, es van preparar a creuar el riu amb barrancs i rieres seques. Quan Eddie Walchowski explicava això als Estats Units, hi havia gent que no el creia, perquè Eddie Walchowski era un, bueno, tarambana, un tio que no sabia ni si s'ho havia imaginat. Eddie Walchowski, part del problema és que la gent es pensava que s'ho inventava tot. Al cap dels anys, ell explicava unes aventures, unes peripècies, explicava peripècies de l'estil que per fer sortir l'enemic quan anaven allí a dibuixar, com que no veien on està, a vegades començaven a... los insultaven. Hijo de puta, sal! Cabrón! I ell explicava aquestes coses i als Estats Units sempre se'l prenien com si fos
hòstia, aquest tio és un gran cuentista. Bé, quan ella explicava això de la Ria de Ser, que realment sembla com de realisme màgic, la gent no se'l creia. I bé, i ara és quan entra aquest senyor que tenim aquí darrere, que és Alba Bessi. Alba Bessi, en aquesta foto que està, això està fet a Darmós, entre la Serra d'Almos, és a dir, a la banda de Ribera d'Ebre, tocant el Priorat. Aquest senyor és Alba Bessi, guionista de cine, un dels 10 de Hollywood, que són aquests 10 guionistes que després, durant el macartisme, entre els quals hi havia el Donald Trumbo, que van fer una pel·lícula fa uns anys, aquest senyor que escrivia a la banyera, aquest és un dels 10 de Hollywood, brigadistes internacionals, represaliats després de la guerra, durant l'època macartista, per ser sospitosos, en el fons, no tant per haver estat a la Guerra Civil com per ser sospitosos de comunistes. Té un llibre sensacional, que crec que no està en català, està en castellà, és de Hombres en Guerra, Men in War, i diu, lo más significativo era una maniobra de brigada en la que ingleses, canadienses, norteamericanos y cubanos salían del campamento de noche con el equipo completo. Caminaban hasta un pueblo situado a 15 kilómetros de distancia, recordeu el que deia Balchowski, cada cop més lluny. Lo atravesaban y llegaban a la orilla de un río seco, exactamente al amanecer. Allí, como si se hubiera preparado de antemano, el batallón se dividía en compañías, las compañías en secciones, las secciones en pelotones y los pelotones en escuadras. Los hombres se agrupaban de la forma en que lo harían sobre botes pequeños y marchaban en diagonal a través del lecho lleno de guijarros del río hasta la otra orilla. Allí... Perdona, se me ha quedado petito. Allí comenzaban a correr colina arriba, desplegándose en batallones en formación de combate, y atacaban una montaña llena de terrazas en la que se subía y nunca se llegaba a la cima. Atacábamos la montaña y la tomábamos. Desde la cumbre no caía fuego enemigo simulado. Los fusiles y ametralladoras disparaban al aire. De manera que todos los días practicábamos cómo cruzar ríos secos, grandes y pequeños, y el ataque a montañas yermas que se elevaban en la otra orilla. Es decir, jo quan llegeixo aquestes coses, realment, tota la epopeia de la batalla de l'Ebre que hem parlat abans se'm passa de cop. En el fons és entendre que les guerres són un despropòsit absolut i que darrere de tota l'èpica i tota l'epopeia de creuar el riu Ebre una nit, hi ha pobres joves, en alguns casos arribats a l'altre punt del món, que com a tota preparació per creuar un riu, remen en rius secs. I realment em sembla una cosa... O sigui, tot l'heroisme i tota l'èpica que li poses a la Batalla de l'Ebre, a mi en aquest cas se'm passa de cop. Aquesta idea de que, diguem, Balchowski, això ho veus molt, que en el fons qui fa les guerres són persones. I són persones que pateixen molt. Ara en parlem. Per què diu Balchowski, en certa mesura, és un antiheroi absolut. És un antiheroi. D'ell s'aprèn una cosa, que és que ell era un gran explicador d'històries, en part per això era un personatge popular a Chicago, va arribar a ser un personatge de la bohèmia i el tio més popular de Chicago. Ja veureu per què, en part. I en part era perquè explicava històries fabuloses. En part, en Balchowski es veu molt clar de com ell parla de la guerra i ho fa a través del sentit de l'humor. És a dir, com l'humor li serveix per fer una mirada cap al passat, que li serveix a portar una motxilla amb unes pedres que pesen molt. Jo crec que és una de les lliçons de dir Balchowski, és a dir, en el fons viure una guerra és una merda. I com convius tu amb aquesta merda que t'ha tocat viure per activa o per passiva en una guerra, com tu ho vius durant tota la vida, una vida, és una de les claus de la supervivència humana. D'aquí que en bona mesura hi hagi gent, com sabeu, que no n'ha volgut parlar més de la guerra. Aquesta gent que no en parlava mai,
és perquè possiblement parlant li provocava un dolor que no ens podem imaginar. Moltes vegades et trobes amb la gent que també en parla, però en parla, fixeu-se, amb una part molt anecdòtica. Hòstia, l'avi sí, explicava coses molt gracioses de la guerra. Moltes vegades són les coses gracioses que a ell li permeten parlar de la guerra, obviant determinades coses de les quals preferiria no parlar. I a Dibaltxowski el que fa en certa mesura és això, li posa humor. La part més divertida de Dibaltxowski és com el fereixen al braç dret. Ho explica i és sembla una pel·lícula gore. És a dir, ella explicava que quan va rebre l'impacte al braç dret, en comptes de tirar-se a terra, va arrencar a córrer com un boig, amb el braç sagnant-li, com els altres que estaven amb ell els van espantar perquè els estaven disparant, com el tiren muntanya avall, com rodola muntanya avall, i quan arriba a muntanya avall es troba els camilleros que justament passaven per allà, el pugen dalt de la camilla, arrenquen a córrer amb ell, i quan estan arrencant a córrer, pum, li peguen un tret al camillero, el camillero cau ell de la camilla una altra vegada, i continua corrent com un boig, que la deixen allí l'altre, arriben a una ambulància, i quan arriben a l'ambulància li claven un primer xute de morfina que li sembla la bendició en vida. Això, Eddie Valchowski ho explica, és com de Gila, té un punt com de Gila. I és aquesta idea de que l'humor, si no prenem distància amb passats tan dolorosos, és molt difícil parlar quan els has viscut. És una de les coses. I amb Valchowski què ens passa? Que sovint la sensació que jo tinc és que hem tingut durant molts anys, i som pares, o sigui, encara som víctimes de la propaganda política de la guerra, en certa mesura, de la propaganda dels dos bàndols. I això passa molt amb les brigades internacionals, per exemple. De les brigades internacionals són, des del moment que estan a la guerra civil, objecte de la propaganda, diguéssim, d'una banda de la propaganda franquista, que es diu que són tots fills d'Stalin, el pitjor de cada país, i d'una altra tens la propaganda del bàndol republicà, en bona mesura ja dominada pels estalinistes, que diu que tots són uns comunistes exemplars meravellosos. A mi Dibaltxowski això és un matís, i no és l'únic. Eddie Valchowski era, com diríem, no va militar mai a cap partit. Eddie Valchowski explicava que ell, encara a Chicago, una vegada havia anat a una manifestació d'esquerres amb una bandera que li havien donat i a l'arribar li van donar un cop de puny i li van trencar una dent perquè anava amb la bandera equivocada. Eddie Valchowski és un il·lus. És una persona que decideix vindre a la Guerra Civil Espanyola i ell deia per dos raons. Una, perquè era l'únic nen jueu d'un petit poble d'Illinois que es diu Frankfurt. I es diu Frankfurt perquè era d'origen germànic. I tothom era germànic, més la seva família jueva, procedent de Lituània. I ell des de petit deia que ell sabia el que era ser el rebutjat, l'oprimit i el maltractat. De fet, és molt curiós això, perquè són d'aquestes coses de la història. És a dir, imagineu-vos un poble de 500 habitants a l'estat d'Illinois, que es diu Frankfurt, en el qual, durant la Primera Guerra Mundial, quan els Estats Units entren a la guerra, la comunitat germanòfila de Frankfurt dona suport als seus germans germànics i no als nord-americans. Per tant, estan enfadats perquè els Estats Units estan a la guerra lluitant contra les seves famílies. Per tant, ells són pro-germànics. I la família Valchowski, que tenen un comerç, cada dia, com si fos una pel·lícula americana, decideixen hissar la bandera americana perquè ells són americans. A partir d'aquí, hi ha un boicot cap a la família que Eddie Valchowski pateix a les seves cars quan és petit. D'aquí que, en certa mesura, refugia al piano des de petit. Des que té 6 anys, li posen una professora de piano i ell es refugia. Per tant, ell decideix vindre a la Guerra Civil Espanyola perquè entén que té una obligació moral i ètica de vindre a la Guerra Civil. I d'una altra, decideix vindre a la Guerra Civil Espanyola perquè diu, ell deia en una frase que és molt bonica, jo vaig anar a Espanya, jo vull anar a Espanya, ho deia ja al moment, perquè la gent pugui seguir tocant la música de Bach en llibertat. Per tant, era un artista, era un poeta, era un pintor, era tot això.
I dins dels brigadistes internacionals, aquests hi eren. És veritat que hi havia molts comunistes i estalinistes, sí. Però és veritat que hi havia altres tipus, diguéssim, de l'espectre de l'esquerra, evidentment. I això en el cas de Vansovsky es veu molt clar, perquè és molt trist. Quan mires els arxius de Moscou, que molts estan digitalitzats online, és molt interessant, i veus totes les fitxes que hi ha dels brigadistes internacionals, estan allí, i les veus, te n'adones de fins a quin punt la paranoia estalinista ja anava disparada al 37 i al 38. De què et parlen aquests arxius? He dit Vansovsky a la seva fitxa i diu derrotista. Però és que qui no és derrotista, hi ha llistes d'un munt de brigadistes internacionals, posem-los en context, gent que ha vingut de l'altra punta del món a lluitar una guerra que en principi no és la seva, però que consideren que sí és la seva, i venen aquí voluntàriament, els quals hi ha una sèrie de comissaris polítics i de controladors que els acaben acusant de derrotista, anarquista, alcohòlic, feixista, trotskista. És terrible. Hi ha llistes immenses de brigadistes i, de fet, hi ha execucions sumàries. Hi ha brigadistes a qui els hi claven un tret al clatell per mal comportament o per ser sospitosos de ser trotskistes. És terrible. Edi Vansovsky, insisteixo, és derrotista. Per tant, aquesta gent, molts dels brigadistes internacionals, aquí van descobrir, per molt convençuts que estéssim de que aquesta era la seva causa, van descobrir que això era un desastre, i realment ni els seus eren els seus en molts casos. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt, que l'he apuntat aquí avui, que està al llibre, que és d'un poeta comunista americà, nord-americà, que es diu Edwin Rolfe, que diu: la guerra és que el teu camarada caigui mort al teu costat quan encara tens encès els llavis el cigarret que compartiu. I Edwin Rolfe és aquest, un comunista convençut del Partit Comunista Americà, que se'n va tornar als Estats Units absolutament desencantat de descobrir el desastre, diguéssim, de la seva pròpia gent, dels seus, no dels altres, dels seus. Vansovsky és interessant això perquè és un matís, és un àcrata interessat per l'orientalisme tan raro, tan diferent, que ell acabarà amb els del batalló britànic, perquè els del batalló britànic tenien comissió cultural. I per tant, com que tenen comissió cultural, hòstia, aquesta gent que feien programes de ràdio, feien exposicions, feien xerrades, feien concerts, ells el deixaven quan estan a Tarazona, Albacete, diguéssim, encara en procés de formació, li deixen que cuidi el piano. I qui són els seus amics? Els tios dels qui ell acaba parlant al cap dels anys amb record eren socialdemòcrates liberals que havien estudiat a les universitats d'Eton i Oxford. És a dir, entre els brigadistes internacionals que van morir durant la batalla de l'Ebre hi havia socialdemòcrates que havien estat, per exemple, Louis Clive havia sigut medallista olímpic, el David West era un filòsof d'esquerres, i aquests són els seus amics. És a dir, aquesta idea de que tots els brigadistes eren comunistes a qui Stalin els havia menjat el cap, quan rasques és evident que és mentida, i això a partir de Vansovsky ho veus molt clar. Una altra reflexió, no sé si em vaig de temps, normalment encara vaig bé, no? Vale. Mireu, això és el cementiri de Chicago. En Vansovsky entres amb uns altres als Estats Units, que a mi m'ha agradat descobrir o aprofundir amb aquests altres Estats Units. Sovint tenim aquesta visió absolutament distorsionada, com a molt reduccionista també, del que són els Estats Units. I realment a través de Vansovsky descobreixes un món, diguéssim, de l'esquerra, gairebé d'inspiració europea, que és molt potent. És a dir, al final els Estats Units tenen aquest punt de les minories que són molt majoritàries, i us poso aquesta... Ara parlarem de què és aquest monument i veurem.
Quan vas al cementiri de Chicago i anava buscant la tomba de Wachowski, em va sorprendre molt que hi ha tota una zona que ells li diuen al cementiri, bueno, als Estats Units ja ho sabeu, allí, o sigui, tot és gran, i el cementiri és grandiós, és una cosa que diu, mare meva, però això no s'acaba mai, passa una autopista pel damunt. I de cop arribes a una zona que li diuen ells de Radical Row, és a dir, el sector radical, l'ala radical. I a l'ala radical, tothom que hi ha enterrat allí són tombes de gent d'esquerres. I de cop veus falç i martells, veus símbols maçònics, comences a llegir els epitafis i tot són de tota una vida dedicada al progrés, tota una vida en lluita amb la pau de la humanitat, tota una vida dedicada a la humanitat, tota una vida lleial al partit, working class, jo què sé. I el monument central és aquest, que és el monument als màrtirs de Haymarket. El monument als màrtirs de Haymarket és un grup d'obrers que són assassinats a finals del segle XIX quan estan iniciant la lluita per les 8 hores, per les 8 hores de treball. De fet, la lluita per les 8 hores laborals, pels drets de les 8 hores laborals, arranca als Estats Units i arranca concretament a Chicago. Aquest moment és clau. I a partir d'aquí et trobes tot un món, o sigui, un món de tombes en les quals, jo què sé, per exemple, aquesta és la tomba de la Emma Goldman, la pensadora anarquista, que està enterrada aquí a Chicago, que de fet part del seu pensament i la seva lluita anarquista neix quan té 20 anys i maten els del Haymarket. Ella té un impacte molt fort, diguéssim, i això l'anima a seguir explorant la lluita. I fixeu-vos en altres tombes d'aquí, que no sé si es veu prou bé. Ara Shields i Astra Shields, working class journalists, és a dir, periodistes de classe obrera. Els de darrere també és d'una cosa de la humanitat, etc. No? És a dir, és realment, i tot aquest rogle. I aquí, al mig, tens la memòria, el record d'Edward Ross Wachowski, 1916-1989. I el que és curiós és que el dia que hi vaig anar, aquí fan visites turístiques. I et trobes, em vaig trobar com un grup d'unes 15 persones, en les quals van visitant aquestes tombes, la tomba dels màrtirs de Haymarket, la tomba de l'Emma Goldman, i allà Wachowski està allà. A la tomba de l'Emma Goldman, m'ho he apuntat aquí, diu: la llibertat no baixarà mai al poble. El poble haurà de pujar ell mateix a per la llibertat. I realment és curiós veure com a través de Wachowski fots unes connexions que són curioses. No? És a dir, fent la recerca del llibre, vaig trobar amb un jove que era fill d'un cantautor de Chicago que es deia, bueno, un jove, un senyor de la meva edat. Amb un senyor de la meva edat, que es diu Christian, fill d'un cantautor de Chicago, que quan estàvem parlant em diu: hòstia, saps quina cançó cantava molt el meu pare que li havia ensenyat pel Wachowski? I llavors es va posar a cantar Lai Carmela en anglès. If you want to write for me, tal, tal, hòstia. I al final em diu: i per cert, què és Gandesa? Vale? Aquesta connexió, és a dir, hi ha una connexió, i de fet Wachowski és interessant per això, perquè Wachowski manté viva la memòria popular de la Guerra Civil al llarg de la seva vida, i sobretot en un moment que és curiós perquè acaba sent influent. Edi Wachowski, quan ja és gran, a principis dels anys 70, treballa de porter i d'home una mica de tot a casa, a un local nocturn, a un club musical nocturn, que es deia The Quiet Night, que era d'un amic seu de tota la vida. Edi Wachowski coneix a tot teu, a tot teu, per dalt, per baix, rics, pobres, el coneix tothom. I està treballant allí de porter, i en aquell club musical, a principis dels anys 70, hi toquen per primera vegada a Chicago gent com Tom Waits, Bruce Springsteen, Bob Marley, etc. Passa tot Déu per allà. I llavors, quan acaben de tocar, moltes vegades, Edi Wachowski, que continua sent un yonqui, Edi Wachowski puja dalt de l'escenari i es posa a tocar el piano amb un braçó, perquè ha après a tocar el piano amb un braçó,
i es posa a cantar cançons en part, entre d'altres, de la Guerra Civil. Canta la Valle del Jarama, canta la Carmela, canta cançons de la guerra, algunes en alemany, el Freiheit dels brigadistes alemanys, etc. I aquests joves de 20 i pico al·lucinen amb aquesta espècie de hippie que hem vist abans, amb els cabells, tocant amb un braçol, cantant cançons d'una guerra que no saben exactament quina guerra és, perquè en el fons les guerres dels Estats Units ja són la de Corea i la de Vietnam, i aquest home els parla d'una guerra que ja no saben massa bé quina és, si no és que estaven, si eren de famílies molt esquerranoses vinculats a sindicats autogestionaris, que també hi són, com l'International Workers of the World, que continuen tenint centenars de milers d'afiliats. I Walchowski, per tant, té aquest punt d'aquesta connexió entre la Guerra Civil i tota aquesta generació, i ell és molt amic de Tom Waits. Està molt amics de Tom Waits per la música de l'heroïna. I està molt amics de molts altres músics que li acaben dedicant cançons. I en el fons hi ha LPs en què hi ha Eddie Song, la cançó de gent que aquí és poc coneguda, però que dins del folk americà són gent popular, com Utah Phillips, que queda molt amic seu, li dedica una cançó, etc. etc. I, bueno, aniré accelerant una mica. Per tant, Eddie Walchowski parla de moltes coses, no? És a dir, el difícil que és perdre una guerra, que aquesta és l'altra. És a dir, sovint... Hòstia, és allò... Jo entenc molt a la gent que va perdre la guerra i no en volia parlar. Perquè perdre una guerra és molt difícil. És molt difícil. Quan l'has perdut, i a més, si a sobre n'estaves convençut del que estaves fent, és molt difícil. I per tant, el retorn dels brigadistes internacionals derrotats als seus països va ser en molts casos una tragèdia, perquè a més en molts casos van ser perseguits. Encara que fossin països, diguéssim, de l'espectre de l'esquerra. Molts dels brigadistes internacionals, diguéssim, dels països de l'est, a l'arribar allí, van ser represaliats. I amb els nord-americans, ja abans del macartisme, quan ells arriben, Milton Wolf, que era l'últim cap del batalló Lincoln, va dir: quan vam arribar a Nova York hi havia més policies que persones esperant-nos. I he volgut posar aquest tros, que és d'un diari de Tennessee, d'una ciutat de Tennessee, perquè al final diu, fixeu-se, això estem parlant del 3 de gener del 39. Eddie Walchowski ha arribat justament pocs dies abans, ferit, amb un braçol, ferit, desesperat, amb un dolor terrible. I l'últim paràgraf diu: la qüestió és, per què hauria Barney Baruch, que era un mecenes de les brigades internacionals i del Partit Comunista, hauria d'estar pagant el cost de retornar als americans, de retornar a Amèrica, un grup d'homes que van ser tan estúpids o tan sinistres com per arriscar les seves vides per defensar els comunistes espanyols? Fixeu-vos, això no estem parlant del macartisme, estem parlant ja en aquell moment quan estan arribant. Per tant, aquesta gent arriben, havent perdut una guerra, a un país que no era la seva guerra, perquè els brigadistes internacionals, quan han vingut a Espanya, els americans, el passaport els hi posaven prohibit viatjar a Espanya, i tots deien que anaven a esquiar als Alps, que anaven a veure el parent d'Itàlia, que anaven a veure la família a Lituània, el que fos, i quan tornen es troben amb una gent que ha perdut una guerra i que tornen a un país que no és la seva guerra i ningú entén què colló han anat a fer exactament. I d'aquí, després arriba el macartisme, que el macartisme s'obsessiona i fa tota la caça de bruixes obsessionat amb tot el que era sospitós de comunisme, i d'aquí que diu el Chomsky acabi sent conegut a Chicago, entre altres coses, perquè ell s'ho deia ell mateix: jo sóc el rei dels carrerons. El rei dels carrerons, entre altres coses, perquè Chicago està ple de carrerons, i ho ha estat, i els carrers principals. I després hi ha... Tu pots circular per tota la ciutat sense passar pels carrers principals. Hi ha uns detraços, diguéssim, de les cases que són com laberins. I ja diu el Chomsky que és el rei dels carrerons, entre altres coses, perquè si va pels carrers principals el detenen. El detenen per sospitós, en el seu cas, pel seu passat, diguéssim, comunista, però també perquè és un yonqui que des que ha descobert l'heroïna considera que allò
li va bé pel dolor del braç que no se li havia passat mai. I sigui com sigui, però, Eddie Valchowski és una història de superació. És el que us deia. Eddie Valchowski arriba als Estats Units, aprèn a tocar el piano amb un bressol, pinta amb un bressol, de fet li compra obra, té un parell de quadros al Museu de Chicago, al Museu d'Art Contemporani de Chicago, que és un museu prestigiós, diguéssim, i té obra allí. És un tipus que es relaciona amb tothom i que les obres que ven, les ven, això sí, pels bars a canvi de diners que es gasta amb heroïna i malviu, però és un tipus a qui tothom reconeix que és com un geni. De fet, això fa que als anys 70 li comencin a fer entrevistes periodistes als mitjans de Chicago i l'entrevisten periodistes que després guanyen el Pulitzer. Periodistes com Stutz Terkel, que és un periodista que tenia un programa de ràdio a Chicago durant 50 anys, l'entrevista, i gràcies a això, en part, queda gravat moltes de les històries de la Guerra Civil Espanyola. L'entrevista Roger Ebert, que era un altre periodista crític cinematogràfic, considerat un dels crítics cinematogràfics més influents de la segona meitat del 20, i l'entrevisten perquè és un personatge fabulós, de passat, de present, era un tipus amb un cap llegit, era un tipus culte, era un poeta. Una de les fonts, diguéssim, aquí entrevistat per fer llibres, és el Gerald Nicosia, que és el biògraf del Jack Kerouac. El Gerald Nicosia el coneix i l'admira, un jove, hòstia, al·lucina't molt amb aquest personatge. Mireu, com que no podia pensar que, ja que parlàvem del músic, mira, aquest és ell cantant. Se sent bé. Aquesta veu com antiga, aquestes veus com antigues, allò, sòlides, gairebé. I us he portat també un bruixiner, que aquest és ell. Gravava ell amb casets que anava venent pels bars, tinc la sort de tindre un que el van regalar, i bé, i tocant el piano amb un bressol, diguéssim, fa coses realment, realment curioses. Us he volgut posar, ja vaig acabar, no? Mireu, us he volgut posar un tros d'un article de la columna de l'esquerra,
Escolleu, veterà de la Guerra Civil Espanyola, com val la disabilitat, la discapacitat amb una sola mà. Això és un concert que li vam fer fer al que és la 11 de San Francisco, perquè ens entenguem, i ell va fer un concert davant de cecs que no sabien que ell tenia un braç sol. I per tant ell va fer tot el concert i al final li van dir: ara heu d'endevinar, això és el que explica l'artista, heu d'endevinar què té aquest senyor. I al final us hi revelaven que tenia un braç sol. La qual cosa té el seu misteri, el llibre ho explico. El tema és que per tocar un piano amb un braç sol necessites un piano amb pedals que et permeti mantindre la ressonància per poder fer la melodia amb la mà esquerra. No? I de fet, Bansowski és bonic perquè també ens vincula una cosa, ens permet conèixer una vinculació que és la vinculació que hi va haver dels brigadistes internacionals amb fenòmens socials posteriors dels Estats Units. Per exemple, els brigadistes internacionals són fonamentals per entendre la lluita pels drets civils als Estats Units. Bansowski no és un exemple d'això, en això ell no. Els seus amics, el Sid Harris, el pare del fotògraf aquell que el primer que us deia, és un tio superconegut perquè és el fotògraf que va amb el Martin Luther King a fer-li les fotos, el segueix, estan a totes les lluites aquestes dels drets de les dones, els drets de les minories, etc. Per ell, Bansowski té una cosa que és molt bonica també i que ens linka amb els perdedors. Resulta que quan els nord-americans perden la guerra de Vietnam, no saben que es perden la guerra. En canvi, els brigadistes internacionals saben que es perden la guerra. I els brigadistes internacionals, o alguns dels brigadistes, es volquen a donar suport als joves nord-americans que estan tornant als Estats Units i per primera vegada es troben una mica com ells s'havien trobat, arribant a un país que no reconeix la derrota, que al fons no mira cap a una altra banda i que els hi resulta incòmode que hi hagi perdedors. I Eddie Bansowski fa d'acompanyant de mutilats de guerra que tornen del Vietnam per donar-los suport psicològic i ensenyar-los a superar-se. És a dir, com un afany de superació, aquest afany de superació que per això va anar al concert aquest del sexe. Aquí el veieu tocant el piano amb una altra foto de Mark Harris. Aquí és quan col·lectaven diners perquè ell pogués vindre a Espanya l'any 86, quan amb el primer govern socialista es fa el primer homenatge a Madrid de les brigades internacionals. Eddie Bansowski no té un clau i llavors decideixen fer una espècie de subhasta i acte col·lecte als amics i ell fan concerts, aquí fan una subhasta de la seva obra i de fet quan torna a Espanya és molt curiós perquè això mostra en certa mesura fins a quin punt era un paio, un personatge captivador. Quan torna a Espanya l'any 86 es fa un concert al Palacio de Congresos a Madrid i toquen Rosa León, Joan Manuel Serrat, Sabina, Víctor Manuel, Ana Benet. I de cop diuen, ara una sorpresa, i surt Eddie Bansowski amb un braçol, es posa a tocar el piano amb un braçol al Palacio de los Congresos, i el dia següent al País, i em sembla que és el Financial Times, ara no me'n recordo, diuen, el moment més emotiu de la vetllada va ser el moment que un brigadista internacional de nom Eddie Bansowski va sortir i es va posar a tocar el piano. Ell va sortir, és molt bonic, ell toca el piano amb un braçol i quan parla diu, jo ara sé que a la Guerra Civil hi vaig guanyar més que hi vaig perdre. Però això m'ha costat molts anys. O sigui, aquesta idea de com els brigadistes internacionals, Eddie Bansowski i els altres, la Guerra Civil els va acompanyar tota la vida. Tota la vida. Eren com a colibris, una mica allò atrapats en el temps i com i l'impacte en tots els sentits, emocional, ideològic, per decepció, per no decepció, els acompanya sempre. Aquest és ell amb alguna de les obres que feia darrere i aquest és ell també de gran, poc abans de morir, amb una foto del biògraf del Kerouac, del principal biògraf del Kerouac, el general Nicosia. I bé, això és tot. He intentat, com heu vist, que no fos només un repàs biogràfic, va néixer tal dia i va morir tal, sinó intentar anar ampliant el foc, que espero que us hagi agradat.
moltes gràcies, Toni. Abans de marxar, si algú té alguna pregunta, algun dubte, alguna cosa que vulgui preguntar-li al Toni, és ara el moment d'aprofitar-ho. Jo volia fer un comentari, si em permeteu. Bé, m'ha agradat molt la teva exposició perquè és molt interessant, molt atractiva la figura de Wassowski. I m'ha vingut al cap una cosa que vaig llegir fa no massa anys, però que ja, abans de llegir-la no tenia referència i en funció de lo que diu doncs em va impactar la mica. No? En una revista d'història, volia dir, comentaven de que en una entrevista que li van fer al Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, doncs preguntant-li en el seu moment doncs, quina havia sigut la seva trajectòria política, que ell no estava content, va dir que se'n penedia de no haver ajudat a la República Espanyola perquè no van ser prou visionaris del que havia a devenir després. Bé, és una reivindicació molt teòrica i d'alguna manera doncs, trasnotxada, perquè evidentment no ho van fer i el resultat ja el coneixem, però a la vegada una miqueta reparadora de dir, home, una persona important a la història i tan directament implicada a la Segona Guerra Mundial, que digués això, alguna cosa tindria a veure. No? Sí, és això que dèiem de que després els va dir antifeixistes prematurs. Sí. El que passa és que també és veritat que als anys, ara no sé si és finals dels 60 o finals dels 70, els brigadistes internacionals americans, que ja s'havien organitzat força, és a dir, ells tenen un abrigo, l'Associació d'Amics de la Brigada Lincoln, tenen un arxiu, bueno, ja ho sabeu, sensacional, etc. On en part hi ha les fotografies aquestes, la de Wachowski, la que hem vist de l'Alba Bessi i moltes altres. Ells van intentar, diguéssim, hi havia un congressista demòcrata que va intentar que els brigadistes internacionals fossin reconeguts, tinguessin drets com a soldats de la Segona Guerra Mundial. És a dir, he de dir, ara que sabem el que sabem, diguéssim que aquesta gent, hòstia, aquest senyor Wachowski que va perdre el braç lluitant per defensar la lluita contra el feixisme, encara que no fos a la Segona Guerra Mundial, tingués algun tipus de pensió, etc. No, i no se'n van sortir. És a dir, al final és... Bueno, és a dir, és... Insisteixo una mica en el que deia, és a dir, en el fons el fenomen dels brigadistes internacionals i això és de sectors molt determinats als Estats Units que hi són, però al final, per ells, la guerra d'Espanya és una cosa, i més ara, és una cosa llunyana, llunyaníssima i estranyíssima. No? I en el fons, bueno, són aquestes coses de que, bueno, insisteixo, és curiós, no? Perquè no és una guerra oficial dels Estats Units, no? Els Estats Units no amb això, és a dir, tots venien el passaport estampat de prohibit viatge a Espanya i després era l'Odissea. No? Bueno, és curiós, no? Perquè és tota la vida la... Hi ha algú que diu que al final els brigadistes internacionals van guanyar, volent dir que la història els ha donat la raó. Vale? La història, al final, no dubtes de que aquesta gent que van vindre a lluitar contra el feixisme, sabent el que ara sabem que va passar després, doncs cony, pues tenien raó, no? Ho veien, ningú ho dubta això. Però molts d'ells, excepte els més convençuts, van passar unes vides duríssimes. N'hi ha molts que després, sí, el Sid Harris, el Sid Harris, el seu amic de tota la vida, són els dos exemples claríssims. El Sid Harris és tota la vida el tio motivat que continua lluitant i que el torna allí, tot i la derrota, tot i la duresa, està convençut de que la seva causa és la que és i endavant. I a dir, Wachowski és algú que els primers anys que torna allí decideix que ell no vol saber res de la guerra, de lluites socials ni d'una fama, i ho recupera anys més tard. Per què? Perquè no, jo ja he fet una guerra, jo ja he anat allí, això del món està fatal. És a dir, això del món està molt malament. I n'hi ha molts de brigadistes internacionals. Hi ha alguns estudis dels últims anys que en parlen. Dels brigadistes internacionals que van tornar i se'n van anar cap a casa. I dir, saps què? Jo vull allò, per dir-ho amb paraules cinematogràfiques, un balancí, un gos als peus i un plat a taula.
i en canvi n'hi ha que no. És a dir, tornem a la diversitat aquesta dins dels brigadistes i que al fons no tothom viu les coses de la mateixa manera, no? I per tant n'hi ha molts que són importants en això de lluita social i n'hi ha que se'n van cap a casa. Hòstia, em disperso molt, eh? Sí. Jo volia fer una petita aportació també sobre el que has comentat de la preparació que tenien els republicans a la rereguarda amb el tema sanitari. Jo vull relacionar, ara que veig el Jordi Piqué aquí, que es va vindre un dia a parlar de quan l'exèrcit franquista d'ocupació va entrar a Tarragona i de la retirada dels republicans. Pel que va explicar el Jordi, i això reafirma el que estàs comentant tu i vull establir un fil, els republicans tenien la retirada molt ben preparada, no va ser un canvi qui pugui. O sigui, la imatge que tenim, o que, bueno, que ens ha donat la propaganda franquista, és que el cap republicà era un desori. Sabem que hi va haver lluites fratricides entre l'esquerra, això ho sabem, no cal negar-ho, però l'organització de l'exèrcit, com a exèrcit, a banda de les lluites polítiques fratricides de l'esquerra, era una cosa, com has comentat tu, moderna i ben preparada. De manera que la retirada de Tarragona cap a la frontera es va fer amb ordre i d'una manera pensada, no va ser un canvi qui pugui. Com també va ser, em penso que també ho va explicar el Jordi, no sé si en aquesta ocasió o una altra, la retirada de la Batalla de l'Ebre, quan es va perdre, la retirada cap a zones republicanes més segures, també es va fer molt ben feta. Per tant, jo penso que d'una manera o altra hem de reivindicar i hem de resituar tot el tema de la guerra civil, diguéssim, el bàndol republicà que estava ben organitzat, diguéssim, no? Una altra cosa que es perdés la guerra, etc. Llavors m'ha anat molt bé veure el Jordi aquí perquè m'ha despertat aquesta informació i reforça aquesta idea que podem ampliar amb l'actuació de l'exèrcit de la República a la guerra civil. Gràcies. Vols dir alguna cosa, Jordi? No. Ja està tot dit. No, realment, a veure, jo no sóc un expert en història militar, insisteixo, però possiblement en això jo estic d'acord, eh? Caldria, com en tota durant la guerra, establir bé els determinats períodes, no? És a dir, al final possiblement sí que no és comparable com està organitzat l'exèrcit republicà durant la batalla de l'Ebre, durant la retirada, del que és, diguéssim, el bàndol republicà durant els primers mesos de la guerra. Així una mica en tot. Al final, veure la guerra com un tot monolític moltes vegades ens fa cometre errors perquè en el fons no és el mateix el que està passant a Tarragona, per exemple, a l'estiu del 36 i del que està passant a l'estiu del 38 o del que està passant al desembre del 38. No? Aquesta idea de tindre, de mirar-s'ho amb una perspectiva de situar a cada moment, entenent que a la guerra hi ha molts moments diferents que no es poden analitzar amb les mateixes ulleres i que llavors has de posar una mica les ulleres adequades, diguéssim, de context per cada moment. Eh? Però sí, a mi m'ha sorprès perquè sempre et quedes aquest punt de l'Ejército de Pancho Villa, aquell del principi, no? Hòstia, aquesta gent, com... I a veure, és veritat que els franquistes eren un exèrcit més ben equipat, més ben organitzat, amb més militars professionals, tot el que vulguis. Però que quan almenys durant la Batalla de l'Ebre analitzes, hòstia, hi ha determinades coses que a mi em semblen admirables. És admirable, per exemple, que és una batalla d'enginyers. És una batalla de soldats i d'enginyers. D'enginyers que han preparat tot un desplegament de passarel·les, pontons, ponts, que són bombardejats, que tornes a reconstruir. Que és realment fascinant, eh? És allò que dius, hòstia. És a dir, com les guerres sempre ens imaginem un paio només amb un fusell i els exèrcits moderns necessiten de mil i una figures per poder, diguéssim, prosperar, anar endavant. Doncs molt bé. Moltes gràcies.